Bon dia. Com anem? El confinament va passant bé? Jo una mica avorrit com tot, suposo. Això del teletreball té avantatges i inconvenients i un és que no desconnectes de la feina. Per tant, per fer una petita parada, avui us torno a fer un vídeo per parlar-vos d'algun llibre, una lectura que he fet recentment. No és una novetat pròpiament perquè va sortir fa uns mesos aquest llibre, però l'he llegit jo fa poc, fa unes setmanes. I és aquest llibre, que és de l'Adrià Pujol, Mr. Folk, Adrià Pujol Cruells i també editora d'Empúries. En fi, si us interessa us el compreu, l'encomaneu a la llibreria de barri, de poble, d'allà, per ajudar també al comerç de proximitat i ja tindreu temps de llegir-lo i si no, doncs mira, us estrec una estona aquí explicant-vos batalletes de què passen en aquest llibre. L'Adrià Pujol, pels qui no el conegueu, és un autor de Barcelona, és empordanès, però que viu i treballa a Barcelona, ha escrit molt sobre Barcelona. Jo vaig llegir el seu primer llibre, que era A males herbes, que es deia Alteracions, que estava molt bé, jo m'hi vaig sentir molt identificat, era un llibre de relats. I després ha fet tota una sèrie de llibres, que bueno, no és que s'assemblin tots entre ells, però sí que tenen un element comú. Si utilitzem les etiquetes aquestes de les llibreries i dels diaris, doncs serien llibres de no ficció. Una no ficció torrencial. No? Per exemple, va fer un llibre que es deia Picadura de Barcelona, que va funcionar molt bé, que va tenir molt d'èxit. La carpeta és blava, o Els barcelonins, un altre cop. O El fill del corrector, també un llibre molt divertit, fet amb el Martín Giraldez, El fill del corrector, Arre Arre Corrector. Fa molts jocs literaris, molts jocs de miralls, i després fa una escritura torrencial o riu, perquè rarament hi ha capítols ni fragments definits, sinó que comença i va baixant, no?, com una riera, i va avançant una mica tots els temes amb una forma aparentment caòtica, en la que a vegades es pots perdre, però bueno. I aquest estil una mica l'ha aplicat a aquesta novel·la. És la seva primera novel·la, hi havia una certa expectativa, perquè clar, tot el que havia fet era els relats, o no ficció, i ara en canvi una novel·la. Aleshores suposo que la primera pregunta que es fa un narrador quan ha d'escriure, un escriptor quan ha d'escriure, és una novel·la, doncs quin narrador trio? Això sembla que ha jugat una mica l'Adrià Pujol aquí amb els tòpics, ja ha escollit un narrador omniscient, però no és un narrador omniscient qualsevol, sinó que ha escollit com a narrador omniscient el màxim omniscient que hi ha, que és Déu. I el narrador d'aquest llibre, d'aquesta novel·la, és Déu. A més, un Déu curiós, perquè és un Déu en hores baixes, un Déu una mica decrèpit, una mica cansat de la seva criatura, que és la creació, cansat de la joguina, diu, que està una mica fart de tot i que vol plegar. I està buscant substitut, aparentment, i fa un curset, no se sap ben bé aquí, i s'adreça a aquesta gent, no? I mentrestant ens va explicant, doncs, això, tot d'històries. La novel·la se suposa que està ambientada a la postguerra, l'any 42, i comença el protagonista que neix l'any 42, i per tant ja la postguerra, però no parla de la postguerra. Parla de moltes coses, però no parla ni de la postguerra, ni de Catalunya, ni de Barcelona, aparentment. Però després sempre hi ha jocs per sota que picades d'ullet. També parla, amb aquestes picades d'ullet, de moltes referències literàries. A vegades les pilles, a vegades no. Bueno, això si les tens, bé, si no, no passa res, no te n'adones. Aleshores, aquest Déu tria un escollit. Tria un escollit i ens va explicant la seva vida. I la gràcia és que, clar, ho està explicant a uns suposats candidats, no?, a ser substituts seus i que estan fent aquest curset que no se sap ben bé en què consisteix. Aleshores va fent, i la novel·la també és una novel·la riu, no hi ha capítols clars, hi ha uns epígrafs, hi ha uns petits títols, hi ha epígrafs, són passatges, i no segueix sempre un ordre cronològic. Això a alguns lectors pot confondre'ls una mica. A mi no m'ha molestat gens. Potser perquè ja sabia on em posava, eh? Penso que és fàcil seguir, no? Però sí que hi ha un moment que la novel·la, si és una novel·la riu, doncs
fa meandres i no saps ben bé cap on va. I això pot molestar una mica algun lector, però són moments que passen ràpid. A més, com que el llibre està caracteritzat per l'humor, un to humorístic, doncs, mira, si no saps per què t'estan explicant què t'estan explicant, és igual, tu llegeix que tu passes bé. Sempre hi ha girs i conyes que va posant l'Adrià en aquest llibre. I de tant en tant, doncs, atura el relat i s'adreça directament a aquesta gent que se suposa que són els que estan fent aquest curset, els que estan explicant, no?, consignes per si arriben a ser déus. I per exemple explica el naixement, no?, i què és l'escollit, però que neix malament. Un pare il·legítim que no el reconeix, la mare és la portera d'una finca, bueno, i tots el tracten malament. I diu així, per exemple: cap pare com cal no es projecta en ell. No se sap que és una xica de xocolata desfeta. Ningú no li cantarà mai una puta cançó de bressol. Perdó per l'exabrupte. Això està escrit així. O sigui que la gràcia és aquesta. També és una característica, jo crec, de tot el que he llegit de l'Adrià Pujol, és aquesta, que s'embala, se n'adona que potser s'està passant de rosca i ell mateix es frena. Bé, a mi això em fa gràcia. Bueno, no sé, això va a gustos. Què més puc dir-vos d'aquest llibre? El to humorístic, deambula... Bueno, total, un candidat, que és Mr. Folk, candidat a ser l'escollit, que el dota de superpoders, podríem dir, no? De poders, però que ell desaprofita tontament, i en realitat doncs és com un retrat pintoresc, burleta, irònic, no només d'aquella època, sinó de tot Catalunya, jo penso que de la societat contemporània, i doncs veiem desfilar wagnerians, burgesos, prostitutes, gitanos, mestresses, i fins i tot un intent de carregar-se a Franco. I bé, és una novel·la divertida, que es llegeix ràpid, és fresca, relativament breu, 260 pàgines, 17,5 € posa, i això, Editorial Empúries, l'Adrià Pujol Crueix, Mr. Folk, demaneu-la en una llibreria de proximitat. Fem negoci als nostres veïns, als nostres col·legues. I que sigui lleu el confinament. Ànimo!